Hola, bona vesprada, com esteu? Faig este vídeo perquè hi ha moltes persones que han tingut problemes en l'activitat número 2 d'avui, vaig explicar-la. El problema diu així. En uns grans magatzems ja hi ha rebaixes, és a dir, que ja han vingut les rebaixes. I les rebaixes és que ens costen més barat els articles, d'acord? Aleshores, ens diu que els articles superiors a 150 euros, si el preu és més alt de 150 euros, la rebaixa és de 15%. La rebaixa, si els articles són superiors a 150 euros, la rebaixa és d'un 15%. I si els articles són inferiors a 150 euros, la rebaixa és d'un 8%. Vale, tenim aquest article que costa 300 euros. Si el televisor costa 300 euros, la rebaixa que se li ha d'aplicar, com és superior la quantitat a 150 euros, se li ha d'aplicar una rebaixa del 15%. Molt bé, com calculem això? Primer hem de calcular el 15% de 300. 15% de 300. Com es calculava això? Això era calcular el percentatge d'un número. Això es calcula de la següent manera, que ho he explicat abans. 15 per 300, val? Partit 100. Això és igual, 15% de 300 és igual a 15 per 300 partit 100. Què és igual? Fem la multiplicació i el denominador de moment es queda igual. Ara fem la multiplicació de dalt. 15 per 300 serà 4.500. Val? 15% de 300 és igual a 15 per 300 partit 100, que és igual a 4.500 partit 100. Val, i ara anem a veure com ho convertim, això en lloc de ser una fracció, ho convertim en un número natural. Fem la divisió, 4.500 entre 100, això en lloc de fer la divisió, l'algoritme de la divisió, podem llevar zeros. Llevem un 0 baix i llevem el 0 de dalt. Llevem un 0 de baix i llevem el 0 de dalt. I això queda 45 partit 1, que 45 partit 1 és 45. 45 dividit entre 1 és 45. Aleshores, la rebaixa que em fan és de 45 euros. No vol dir que coste 45 euros el televisor, sinó que la rebaixa que em fan al televisor, com està d'oferta, em fan una rebaixa, que és el 15% de 300. Aleshores, en lleven 45 euros. Si és una rebaixa, en lleven 45 euros. Aleshores, 300 euros menys 45 euros se me queda en 255 euros. El televisor em costa 255 euros. Heu de fer això en tots els altres articles. Val? Bé, espero que us hagi quedat un poc més clar i fins demà. Adeu!